Comerços i sector hoteler pendents de les previsions meteorològiques. Aquest cap de setmana s'ha caracteritzat pel vent, la pluja i les temperatures fresques. Unes condicions que han fet que l'activitat comercial de la ciutat no hagi estat la desitjada, deixant una imatge al port amb terrasses i platges mig buides. Després de rebre la primavera amb sol a Cambrils, sembla que ens espera una setmana hivernal. Hola a tothom. El mal temps d'aquest cap de setmana encapçala aquest dilluns la nostra atenció informativa i altres notícies però que ens ocupen. Resumim primer les més destacades en el sumari. Els policies de barri fa una setmana que ja passegen pels barris de la Vila, l'Eixample Platja i el Port. 12 són els agents que intentaran solucionar petits conflictes veïnals a través de la mediació. Es tracta d'un model policial de proximitat a través de la presència continuada i exhaustiva al territori d'un agent. El policia de barri estarà en 2 torns de 6 del matí a 10 de la nit. Els armats de la Congregació de la Puríssima Sang de Cambrils són la novetat d'enguany a la Setmana Santa cambrilenca. Ahir diumenge es presentaven en una marxa des de l'església de Santa Maria fins al Santuari de la Mare de Déu del Camí. Es compleix així un desig que des de fa temps tenia aquesta congregació cambrilenca. L'àrea de cultura de l'Ajuntament de Cambrils estudiarà enguany l'ampliació de la Biblioteca Municipal de Cambrils, un equipament que creix any rere any. De fet, l'any passat experimentava un augment del 38% d'usuaris, en part gràcies al canvi d'horari a matí i tarda. Unes xifres positives que s'espera que enguany continuïn la mateixa tònica. Cap de setmana marcat per les temperatures fresques, vent i pluja. Amb aquestes condicions meteorològiques, poc ambient per carrers, restaurants i botigues de Cambrils. Un cap de setmana que contrasta i molt amb el de fa unes setmanes, on fins i tot alguns visitants i turistes van poder gaudir de la platja. Però la primavera és així i cada cop més a Cambrils són conscients que mirar al cel per fer previsions serà necessari. Després de molts dies en què el sol i les altes temperatures van estar presents aquests caps de setmana, l'hivern va tornar. El cel va estar molt tapat i va ploure intermitentment durant bona part tant del dissabte com del diumenge. Les temperatures també van caure, tornant una sensació de fred que feia dies que no es vivia. I és que en les últimes 2 setmanes la primavera havia començat a agafar forma i això es notava en el nombre de visitants i gent passejant pels carrers de Cambrils, com clarament es va notar en el passat pont de Sant Josep. Aquest cap de setmana, però, el nombre de turistes i gent pels carrers de la nostra població ha baixat, doncs el temps no ha acompanyat. Les platges estaven totalment buides i la zona del passeig marítim no gaudia de molta activitat. Els passejants que s'atrevien a fer un vol per la zona del port de Cambrils anaven ben abrigats i amb un company imprescindible per a aquest tipus de dies com és el paraigües. Tampoc era massa nombrós el nombre de gent que utilitzava el carril bici que recorre tota la façana marítima del nostre municipi. Els restaurants i establiments van ser els que més van notar la poca gent que a causa del temps va estar aquest cap de setmana pels carrers de Cambrils. Les terrasses de la zona del port, al contrari del que passava la setmana passada, estaven molt buides. A la vegada, les botigues del barri portuari cambrilenc veien com el temps feia disminuir el seu nombre de clients. Bastant, es nota molt. És que no hi ha ningú. El cap de setmana passat era dissabte i estava tot ple, estava la terrassa plena amb sol. Però si hi ha aquest temps no ve ningú aquí. Han estat 2 o 3 setmanes bé, però avui és normal. Aquí dependem molt del temps. Crec que aquesta terrassa, perquè el local és petitet, i depenent del temps. Quan no fa vent, fa núvol i tal. I si hi ha gent, si hi ha bon temps, passeja la gent i paren i uns als altres. Però si no, aguantar el xaparrón, no? Com vostè diu, no sé què que digui. És que és veritat. Que no... Depenem del temps. Sí, pues, hombre, la verdad es que el tiempo sí que afecta porque además con el tema de la crisis y todo el rollo pues sí que afecta el tiempo más de lo que está afectando el tema de compras, que la cosa està flojita. Aquest temps fred i plujós s'allargarà gairebé fins a mitjans de setmana. Serà a partir de dijous quan es torni a veure el sol i les temperatures es comencin a recuperar. Una millora del temps que esperaran i molt els comerciants de Cambrils per tenir més clients que aquest cap de setmana.
PortAventura va obrir de nou les seves portes aquest cap de setmana. El parc temàtic ha encetat així la seva 15a temporada, la 2009-2010. El parc espera poder augmentar el seu nombre de visitants respecte a l'any anterior. El parc compta enguany amb diferents novetats per tal d'atraure el major nombre de visitants possibles. Les principals són l'obertura de l'hotel Gold River, situat a l'àrea del Far West, i el centre de convencions, que suposaran una despesa de 100 milions d'euros al parc. Els visitants podran gaudir, com sempre, de totes les atraccions i espectacles del parc, que enguany comptaran amb un nou espectacle a la Cantina de Mèxic. Aquest tipus de novetat ha fet que, tot i el temps, molta gent, sobretot socis, no es volguessin perdre els primers dies de parc. Es un día propio, sábado, nos apetecía venir porque hacía 3 meses que cerraron el parque y queríamos verlo ya. Teníamos ganas de venir, vaya. Y después es el motivo. Pero vamos, ya venimos cada año, somos socios y hace 11 años que venimos. Todos los días, ¿no? Pero día sí, día no. Y bueno, hoy he venido a PortAventura porque es el primer día, a ver un poco las novedades, lo que han hecho y tal, y a pasar un rato. Aunque hoy no hace muy buen día, pero bueno. Vivo aquí en Cambrils y he venido por eso, porque tengo 2 niños pequeños y les apetecía desde hace mucho. Y hoy, aunque llueve, pues hemos venido un rato. Les obres del corredor del Mediterrani cada cop estan més avançades. Aquesta línia ferroviària d'alta velocitat connectarà Barcelona i València. Durant aquest 2009 començarà la segona fase, que constarà de la instal·lació de les vies i la construcció de noves estacions, entre elles la de Cambrils. El 2012 és la data marcada perquè finalitzin les obres del corredor del Mediterrani en el tram entre Vandellòs i la connexió amb la línia de l'AVE. Aquest tram consta d'un total de 52,2 quilòmetres, que actualment són els únics amb una sola via. Les obres permetran, a través d'un sistema de travesses i catenària, convertir l'ample de la via ibèrica actual a un ample de via europeu per tal que puguin circular-hi trens d'alta velocitat. La inversió total que suposaran aquestes obres puja a uns 610 milions d'euros. Aquest pressupost inclou el nou tram de vies, però també altres tipus d'infraestructures. Entre elles està la construcció de noves estacions, entre les que es troba l'estació de Cambrils. Aquesta, que suposarà un cost de 45 milions d'euros, es farà una alçada de 13 metres sobre el nivell del terra. Al llarg de tots els quilòmetres del tram es construiran fins a 17 viaductes, 42 passos a diferent nivell i 80 estructures de drenatge transversal, tot per connectar en unes 2 hores les ciutats de Barcelona i València. Els carrers Sindicat i Foix, a tocar de l'edifici de la Salle, estan des d'avui i fins al proper dimecres 1 d'abril tallats a la circulació. En un futur es farà la remodelació d'aquests carrers amb la seva urbanització. De moment, però, avui s'han començat els treballs per fer les connexions del clavegueram. Així, des del carrer Sindicat fins al passeig La Salle estarà tallat el trànsit, excepte pels veïns, que tindran pas alternatiu per accedir als garatges. El pas alternatiu serà pel carrer Pere III i avinguda Baixcamp. I els veïns d'algunes zones de Cambrils compten des de fa una setmana amb els policies de barri. 12 agents intentaran solucionar petits conflictes veïnals a través de la mediació. Es tracta d'un model policial de proximitat a través de la presència continuada i exhaustiva al territori d'un agent. El policia de barri estarà en 2 torns de 6 del matí a 10 de la nit. De moment hi són a la zona de la Vila, l'Eixample Platja i el barri del Port. L'agent 705 de la policia local de Cambrils patrulla pel barri antic i de la Pallissa. Ell és un dels 12 que es converteix en policia de barri. Aquesta figura suposa més presència de la policia local al territori i més continuada, donant més qualitat en la resposta a les demandes i millors resultats en l'àmbit de l'atenció, la seguretat i la prevenció. D'altra banda, vetllen pel compliment de les ordenances municipals, vigilen i regulen el trànsit, amb especial atenció a les infraccions en matèria de zones de càrrega i descàrrega, dobles fileres, estacionaments en zones per a vianants, entre moltes d'altres. Una figura que pretén ser pròxima al ciutadà per trobar solucions en base a la mediació en conflictes de caire no delictiu. I en aquesta línia es poden trobar amb situacions atípiques que normalment ells no resoldrien o per les quals els veïns no sol·licitarien la seva ajuda. És el cas de conflictes entre veïns amb mudances o amb sorolls. Quan es ve una patrulla pel carrer, potser un ciutadà que té un problema pensa que no pot ser treball de la policia. I en aquest cas és una cosa que li pot arribar a frustrar perquè no pot trobar la solució. En aquest cas, amb la policia de barri, més pròxima, li pot fer la suggerència o li pot comentar el problema. I en acabat el policia, amb medis municipals o amb mediació,
pot fer gestions i potser trobar la solució, que és el que es pretén. La policia de barri estarà en 2 torns, de 6 del matí a 10 de la nit. De moment hi són a la zona de la Vila, de l'Eixample Platja i al barri del Port. La intenció és que la policia de barri s'implanti a la resta de barris del municipi de forma esglaonada.